Des de la UGT de Catalunya ens sumem avui al Dia de l'Acció Global pel Clima perquè, tot i que avui la crisi que està donant la seva cara més crua és la crisi sanitària i és en aquesta on hem de posar tots els esforços i tots els medis per poder combatre-la, no podem oblidar que estem també davant d'una crisi climàtica que aquesta continua sent una realitat contra la que hem de lluitar. La humanitat s'enfronta a una emergència climàtica sense precedents en la qual també cal que actuem amb la responsabilitat de protegir la vida per sobre de tot. Calen actuacions que siguin contundents. Cal acabar amb el model de producció i consum depredador que ha demostrat que és incapaç de satisfer les necessitats de la gran majoria de la població. Quan deixem enrere el confinament, a més d'aquest, també caldrà que deixem enrere totes aquelles pràctiques insostenibles que contaminen i destrueixen el nostre medi ambient, i caldrà deixar enrere la falta de voluntat i de compromís polític per avançar cap a una economia que sigui més sostenible i en justícia social. Ja no es pot perdre més temps, cal que es passi a l'acció i sobretot cal avançar cap a una societat que sigui més sostenible, que sigui més justa i que sigui més solidària.